Les aules de l'escola mil·lenària han quedat ben plenes a les 9 en punt del matí. La primera feina, repartir els càrrecs que tindrà cada alumne. A fora, els pares i mares expliquen com ha anat el primer dia. A les 8 menys 20 ha sonat el despertador i cap amunt. I ella avui estava contenta, eh? I també és l'últim any i venen amb aquella emoció de sisè. És el primer dia que fa P3, l'Adrià, i mira, té vergonya, no vol sortir, ens hem llevat a les 8, hem esmorzat, hem vist una mica la tele i ja directament ens hem vestit i hem vingut cap aquí. Aviam, ens hem llevat, anàvem molt adormits, ens ha costat molt llevar-nos, la veritat. Fèiem molts dies que... Bueno, fèiem una setmana que estàvem intentant agafar el ritme, però avui ha costat, ha costat. Els he hagut de despertar tots dos, la veritat. Les vacances d'estiu han quedat molt curtes per a alguns. Les vacances massa bé. Avui no volia anar al col·le, volia anar al càmping. I massa llargues per a altres. Es fa molt llarg. Jo penso que estan avorrits de tots, cansant de tots, i els pares ja fa dies que estem treballant i la logística familiar costa de coordinar-nos. El CEIP mil·lenari arrenca el nou curs amb molts dubtes sobre l'aplicació de la LOMCE. La normativa més coneguda com a Llei Verd repercuteix enguany als cursos primer, tercer i cinquè de primària. La directora del centre assegura que no els afecta, però que preveu més canvis per l'any que ve, quan hi hagi un desplegament més ampli de la llei. Ja té pràcticament repercussió en el dia a dia de l'escola, entre el treball amb valors, però les escoles des de fa ja molts anys que treballem els valors i els treballem durant tota l'estona en què estan en el centre. Per aquest curs, en totes les classes de cada nivell de l'escola mil·lenari, hi ha entre 25 i 27 alumnes.